Vostè ha citat alguns informes. Jo, per acabar aquesta primera intervenció, vull citar-li també un altre, l'últim de l'organització Transparència Internacional Espanya, on es diu que la Comunitat Valenciana està per damunt de la mitjana espanyola en transparència. La mitjana espanyola, aquest informe la situa en el 68,5, en una puntuació sobre 100, i la valoració de la comunitat és de 69,6, el qual vol dir, bueno, que algo estarem fent bé en aquesta matèria. Moltes gràcies. Gràcies, senyor vicepresident. Senyor Ferri. I també em diu vostè que estem per damunt de la mitjana en temes de transparència. Això no és el que jo he llegit. Segons l'informe de Transparència Internacional, som una de les comunitats autònomes menys transparents de l'Estat. Si té vostè l'informe, me'l deixa i jo li deixo el meu, a veure quin dels dos és més adequat o diu la veritat, no? Senyor Ferri, jo l'informe que li cite és públic i és l'últim. Com és públic i és l'últim, pot tindre perfectament accés a ell. Hi ha una taula on vostè podrà valorar que el que jo estic dient-li és el que l'informe diu. Gràcies, senyor president. Senyor Siscar, no se'n vaja, que vaig a parlar de l'informe de transparència. Gràcies, senyor president. Senyor Siscar, no se'n vaja, que vaig a parlar de l'informe de transparència. Però cal rectificar les errades del passat. I per a rectificar és precís pensar que alguna cosa no s'està fent bé i no sabem si el Consell és capaç de fer autocrítica. De fet, en la interpel·lació al vicepresident Siscar, que se n'acaba d'anar, ell no semblava massa preocupat per dèficits de transparència en l'administració valenciana. Precisament va citar un informe sobre l'Organització de Transparència Internacional que porta avui per assenyalar que la Generalitat se situava per damunt de la mitjana espanyola en quant a transparència. Jo ja li vaig dir que el que ell deia i el que jo tenia no es corresponia, no? I per tant li vaig demanar que em portava l'informe per a contrastar-ho, i em va dir que no calia, que estava disponible a internet, i això he fet, l'he buscat a internet. Evidentment és així, els dos teníem raó. El vicepresident Siscar va fer només referència a la informació que aportava la comunitat autònoma, és a dir, habitants, PIB, etc. No? Sí, ahir estem per damunt de la mitjana, és cert. També estem per damunt de la mitjana en quant a les relacions entre els ciutadans i la societat, però estem per davall de la mitjana i molt lluny d'aquesta en temes com transparència econòmico-financera, on la mitjana general de l'Estat és del 48,8 i nosaltres estem en 29,4, en l'antepenúltima posició de l'Estat. En transparència en les contractacions i serveis i subministres, cosa que ens sona molt així als diputats de l'oposició, la mitjana general és el 65% i en València, País Valencià, estem al 37,5, en la penúltima posició. En transparència en matèria d'ordenació del territori, urbanisme i obres públiques, cosa que també ens sona molt, mitjana general 82,8. València, en l'última posició, 38,5. I ja, per acabar, en la valoració global, la mitjana general està en el 71,5, València només per davant de Cantàbria amb un 56,3. Com veuen, no podem dir que siguem una administració transparent. Vull pensar que si l'informe era creïble quan deia una cosa, també ho és realment quan diu una de ben diferent. I és que l'opacitat és el caldo de cultiu de la corrupció. I segons l'informe que citava el senyor vicepresident, estem molt a prop de ser líders en opacitat a nivell de tot l'Estat. No és casualitat que l'opacitat es doni en les contractacions, no és casualitat que l'opacitat es doni en les finances i no és casualitat que l'opacitat es doni en l'urbanisme. Mirem la premsa de cada dia, mirem aquest índex i trobaran una relació entre opacitat i corrupció molt clara. Per tant, és important que vostès rectifiquen, i ho facin amb fets i no amb paraules. Avui ha sigut un dia en el que hem parlat molt de transparència. Donen exemple.